Clar, vist des de fora pot semblar que no, però aquí ja és com una petita ciutat que sembla que sigui una república independent de Mercabarna, no? Sí. Però aquesta feina és molt, molt intensa, demana de molta intensitat. Sí. I al final, si quan arribes a casa no descarregues aquesta intensitat, en el millor sentit ho dic, i no ho comparteixes, és molt difícil portar-ho. A què és degut aquesta intensitat? Home, perquè Perquè portes és molts molt del sentiments. dia a dia. nervis. El fet de poder treballar amb la família, per mi, és molt beneficiós. Sí que és veritat que no separem, la nostra feina no acaba mai, perquè inclús a casa, dinars, el que sigui, sempre surt Mercabarna, però com que és el que ens agrada. Us donem la benvinguda a Converses de Proximitat. Avui parlarem de famílies, perquè darrere de tots els productes frescos que ens arriben a casa hi ha generacions que han dedicat la seva vida i el seu esforç a la terra, al consum i a l'excel·lència. Avui, aquí també a Mercabarna, el que veurem és que no només es tracta d'arribar o fer arribar aquests productes locals al món, sinó també es tracta d'històries de vida. Contem amb uns convidats excepcionals que representen perfectament aquestes generacions i aquestes famílies de Mercabarna. Aquí la Rosa Marcet i l'Anna Rincón, que sou conegudes aquí, a part de ser mare i filla, no? Sí. Sou conegudes aquí a Mercabarna per les carxofes i els cogombres. Sí, és la nostra especialitat. Quants anys fa que hi sou aquí? Mercabarna som tercera generació ja. Tercera generació. La Sandra Vilardebó, que ets una autèntica mercabarnera i que, a més, és experta en producte de proximitat, que això t'agrada. Molt, m'agrada molt. Soc de pagès i, doncs, d'alguna manera ja va amb mi, això. I en Lluís Macià, tercera generació, en aquest cas tu ets el que es dedica al consumidor final, perquè sou en el mercat del ninot. Sí, estem al mercat del ninot des de fa 3 generacions i bueno, jo particularment m'he dedicat tota la meva vida a la fruita i la verdura. La fruita i la verdura tota la vida. Per tant, tota la vida contacte amb Mercabarna. Mercabarna. Pràcticament vinc cada dia. Sí. Us coneixíeu? Sí. Sí. Per tant, aquí les famílies també fa que es coneguin entre elles. Sí. Que de fet Mercabarna és molt gran, però a la vegada és molt petit. Tots ens coneixem i d'alguna manera tots som una família, és cert això. Clar, vist des de fora pot semblar que no, però aquí ja és com una petita ciutat que sembla que sigui una república independent de Mercabarna, no? Sí. A veure, què és això de treballar amb una mare? Què és això de treballar amb una filla? Com ho porteu? Molt bé. La veritat és que molt bé, perquè, de fet, jo estic aquí perquè ella també sempre ho hem viscut a casa, ho ens han inculcat des de petits, aquesta passió que tenen i al final és algo que t'enganxa. El fet de poder treballar amb la família, per mi, és molt beneficiós. Sí que és veritat que no separem, la nostra feina no acaba mai, perquè inclús a casa, dinars, el que sigui, sempre surt Mercabarna, però com que és el que ens agrada, doncs, per mi és un luxe. És un orgull poder continuar amb llegats que els he deixat tant a la família. Un orgull i una responsabilitat. No fa massa passat per aquí un senyor Macià, Sí, mon pare. que és el teu pare. Tot el que ell ha construït... Sí, treballar amb la família és un valor afegit. Li poses molt de sentiment. Perquè, clar, t'estàs treballant amb família. Però t'afegeix responsabilitat. T'afegeix responsabilitat perquè sempre has d'anar superant el que ha fet la família anterior. Amb la qual tu sempre has d'anar endavant. Però bueno. Clar, si corres riscos i les guerres... És perillós. El xèrif està aquí vigilant. Això no ho fas bé, això no ho portes bé, no sé què. Però bueno, al final ens n'anem sortint, no? Perquè, bueno, és la tercera generació. Nosaltres sempre ens han ensenyat que dels errors s'aprèn. I també Quan t'equivoques, aprens. Sí.
I lluitar també pels teus és en benefici dels teus, Sí. ja no només pel benefici material, sinó pel benefici també emocional, no? D'haver aconseguit una cosa entre tots i compartir-ho, això també és molt més gratificant. Vull dir que també té la seva... Bueno, per mi és més positiu que no negatiu. El més complicat per mi de treballar en família seria el que ella ha comentat, que és que t'ho portes a casa. O sigui, jo, en el meu cas, la meva dona no es dedica a això, però sí que la vaig conèixer, em venia a comprar fa 30 anys. O sigui que es lliga. Bueno, Venent productes de proximitat es lliga. jo vaig intentar al principi despatxar-la, i sempre despatxar-la jo, fins que al final ens vam casar i portem 30 anys, amb la qual cosa. Però el més difícil és que ara que jo tinc nanos, no parlar a la taula de feina. És impossible, jo crec. Bueno, És impossible. Jo intento que la taula s'ha de parlar de nens i de coses dels nens i del col·legi i tal. Tancar la tele i que el tema laboral no es toqui gaire quan ens sentem a la taula. Però aquesta feina és molt, molt intensa, demana de molta intensitat. Sí. I al final, si quan arribes a casa no descarregues aquesta intensitat, en el millor sentit ho dic, i no ho comparteixes, és molt difícil portar-ho. A què és Jo degut penso aquesta que- intensitat? Home, perquè Perquè portes És molts molt del sentiments. dia a de dia. nervis. És que la venda implica molts de nervis. Si vols fer realment bé la teva feina, és que clar, hem de pensar que és un mercat molt dinàmic. Tu arribes aquí al dematí i has de donar-te pressa, tens un producte que saps que n'hi ha molt al mercat, t'has d'espavilar a buscar clients, Lluís, vols això, vols allò, perquè si no, en Lluís quan arribarà a la teva parada ja haurà passat per 10 parades abans que ja li hauran oferit aquell mateix producte. Doncs has d'anar ràpid. I a l'inrevés, si en Lluís sap que demà no hi ha espinacs, ell s'ha d'espavilar ràpid. Llavors és tot molt ràpid, molt ràpid. I això requereix d'un esforç intens que quan arribes a casa teva no pots dir, puf, desendollo, ja està. No, necessites que el suflé es vagi baixant a poc. I la manera de que es baixi aquest suflé és compartir-ho. I si ho comparteixes amb els teus, perquè en el meu cas, per exemple, a dia d'avui, jo no estic amb la... O sigui, estic treballant aquí en una parada, perquè els meus pares es van fer grans i per circumstàncies familiars, però clar, arribo a casa i sé que puc parlar del tema perquè, doncs, diguéssim que la meva família ha viscut d'això i sap de què parles, i la meva filla, doncs, ha viscut aquí i ve aquí des de molt petita, i això fa que, com a mínim, siguis capaç que saps que t'estan entenent, no? I per això també entenc el Lluís que quan diu que la seva dona no és del ram, és complicat de no... Jo tinc que frenar, perquè si no seria un monotema tot el dia. Llavors tinc que frenar i tinc que parar, perquè si no n'hi ha vida familiar. Rosa, Anna, explica'm una mica com és aquesta relació diària amb Mercabarna. Com us afecta la vostra vida? Què és el que heu de fer? És la nostra vida. És la vostra vida. És la nostra vida. Explica'm un dia. Un dia. Un dia vostre. Us lleveu al matí i... Si llevem al matí cap a Mercabarna. A quina hora? A quina hora? Doncs a les 7:30, 8. Sí. I llavors doncs, estem aquí. I què hi feu? Aquí doncs, fem la venda, fem que jo porto més el tema de comptabilitat i així, i ella Jo estic a la venda. tema comercial, i dinem aquí, tenim a la parada i tenim una cuina, fem el dinar, dinem... Ens fa el dinar. Qui? Ella ens fa el dinar a mi i al meu germà. Dinem aquí i després estem aquí doncs, fins a 5 4 mitja, 5 mitja. I tota aquesta activitat que pot sobtar a qui no ha vingut mai, vosaltres ja la deveu veure super... Sí, perquè no ha vingut mai, sorprèn, tant de gènere, tantes persones, tant moviment, però és el nostre dia a dia. Com és la venda en un mercat com aquest? Bueno, abans era tot molt més personal. Ara sí que hi ha molts clients que encara venen i és molt personal, però es fa moltíssima venda per telèfon, perquè gràcies a Déu es pot... Fotos, passen fotos, em va bé, no em va bé. Llavors hi ha molta gent que ja s'avança per si quan arriben hi ha productes que van ben buscats no els troben, i per contra has d'oferir molta cosa que saps que en tens de més, llavors amb el telèfon doncs també. Fotos, ofereixes, i és molt variada el tipus de venda. I la vostra relació amb Mercabarna com és en el dia a dia? Home, jo començo a les 5:30 del matí, vaig a la parada, la muntem, entre tota l'equip que tinc 11 persones, i aleshores
em fem la llista per venir a comprar. Arribo aquí, cap allà a les 8:30, 9, estic aquí. I aleshores, ja com ella ben diu, el telèfon ja funciona, et donen producte i aviam què, no? I aleshores és començar a mirar i a mirar si m'interessen més uns articles, els altres, depèn com va. I estic fins les 1:30, 2, recollint còpies i tal, o factures, i ja una altra vegada cap al mercat que descarreguem. O sigui que descarregueu Cap allà a les 6 o així, més o menys. per tot el producte de l'endemà. O sigui, sempre vas un dia tard. Amb el producte de proximitat no és així. En el producte de proximitat probablement es ven a la mateixa tarda. O sigui, el que hem comprat aquest dematí, molts dies a la tarda ja es ven. Inclús a nivell logístic ens complica una vida, alguna vegada la vida, perquè els enciams encara estan a les 8 del matí a la mata, l'agricultor talla, el porta aquí i, clar, hem de sortir d'aquí com a màxim 12, 12:30 per anar al mercat, a la primera furgoneta. Aleshores, a la tarda ja ho tenim. Sandra, i tu? Doncs jo, com que visco una mica més lluny d'aquí, visco al Vallès, per tant, doncs, em llevo a les 5 del matí, vinc cap aquí per sortejar una mica les caravanes, no? Vinguen aquí, també el meu dia a dia és aquest, doncs, dèiem agricultors del Vallès Oriental que ens porten producte i jo el porto aquí en una parada, perquè des de fa uns anys estic en una parada on venem producte de proximitat també, i aleshores poso també una mica com elles, no? Arribem, entre tots els venedors doncs ens parlem, aviam quins són els productes que aquell dia tenim, i doncs llavors ens unim tots, baixem cap a baix i au a vendre, i el mateix que ella deia, com l'Anna deia, el telèfon comença a sonar i tu doncs has d'anar tenint les trucades i els clients que van vinguent i anar regint-te com el mercat com funciona. Depèn de si hi ha un producte, si hi ha molta quantitat d'un producte, doncs saps que t'has d'espavilar perquè si no sempre doncs costarà més, i si al revés, no? Si no hi ha gaire producte, doncs el que has de fer és una mica intentar blindar-te amb els clients que t'estan vinguent cada dia per intentar que com a mínim ells doncs no es quedin en sense i Aquest ritme que expliques una mica a mi m'està portant a l'imaginari d'una plaça com Wall Street, és a dir, tenim... La bolsa, no? La bolsa, sí, tenim només 100 quilos de pèsol, home, és que no passa, és així, és això? Nosaltres arribem al dematí i un client que mai et compra carxofa, et ve al dematí i et compra carxofa i dius, ostres, avui n'hi ha poca. Correcte. I et donen la informació realment de com està. És així, és com la trobes. I a l'enrevés és si a mi rebo 3 o 4 trucades oferint-me carxofa, no contesto cap. Això de primeres, després ja en parlarem. A vegades dius, Lluís, i dius, què? Em diu, què? Ja em vols vendre carxofa avui? O què? O no. És un no. No n'he de fer, avui no n'he de fer. M'oferirà, però és que no. Però és cert, vull dir, la informació ens la donem quan omitim coses, no les diem, o al revés, no? Quan les diem de més, ja estàs fent la lectura. O sigui que també heu de jugar al pòquer. Sí. Ja va. No sortim amb preu fixat. Evidentment. També és la gràcia, una mica de... És la salsa. És la salsa del mercat i que cada dia és diferent. I llavors com us assegureu de ser competitius i de poder oferir el millor producte? Nosaltres la competitivitat potser amb la qualitat, perquè al final el preu el fixa el mercat. Llavors has de tenir un producte amb qualitat i destacar-te per aquí, oferir-li cada client segons les seves necessitats. Hi ha qui necessita amb la carxofa, per exemple, hi ha qui necessita més mitjaneta, hi ha qui la necessita més grossa perquè fa restauració. Llavors cada client has de saber les necessitats que té i li ofereixes el que necessites. Però el preu és el mercat. I el millor producte l'aconsegueixes així. Diguéssim, si tu aconsegueixes que aquella persona et valori aquella qualitat de producte i, per tant, l'agricultor se sent recompensat fent allò perquè li estàs, diguéssim, està cobrant el preu just per aquell producte, per la qualitat, doncs al final aconsegueixes que aquella persona lluiti per aquella qualitat. Teniu contacte diari amb el productor? Cada dia. Cada dia. Això és molt important. Contra més informació saps tu d'aquell producte,
més capaç ets tu de transmetre-li, en aquest cas al Lluís o en els clients. I estàs més segur. I estàs més segur. Estàs més segur del que estàs fent. Tu imagina't que potser el productor et diu, escolta'm, ha fet calor i em venen els enciams de cop, els d'aquesta setmana i els de la setmana que ve. Aleshores tu ja vens aquí preparat perquè dius, home, doncs haig de mirar d'ajudar-lo, d'intentar treure'n més i per tant, per exemple, dius, Lluís, com ho tens aquesta setmana? Perquè tinc enciam bo, però necessito treure'n més perquè tal. Doncs llavors ja mous fitxa des del dematí, ja vas mirant a qui li pots oferir aquell producte, que li quadri la qualitat, perquè al final també has de lluitar perquè el preu mereixi la pena, li valgui la pena a aquella persona, i al revés, a vegades, ostres, en tinc poc, doncs has de mirar de dosificar-te per poder anar servint els clients que t'estan comprant sempre aquell producte, no? I aquell client vol 5 caixes, però jo dic, mira, avui només 3. Correcte. I així ho reparteixes a més clients, que ningú es quedi sense. Clar, i aquesta informació que ells poden passar del productor, el consumidor final també l'acaba rebent? Sí, el consumidor acaba rebent, sempre. Sempre rep la informació. És a dir, quan algú et diu, per què no tens més carxofes? Perquè ha apedregat, perquè ha glaçat, perquè tu... O sigui, la base amb el consumidor és la honestitat, la confiança. Si el consumidor perd la confiança, ja no ve. Al final, el valor afegit del producte de proximitat és aquest, també, no? El fet de que pots donar la informació en el consumidor final, és capaç de saber l'origen del producte, si aquelles carxofes són del Baix Llobregat, si aquells calçots són de Tarragona, si aquells enciams són del Vallès Oriental. Saber tot això és un privilegi que tenen els consumidors per la proximitat de que ell ho pregunta o en el paradista i a la vegada ho transmet al client, no? Sí, nosaltres, el client, jo he anat a veure camps perquè estan a prop d'aquí. Aleshores, jo li puc dir al client, mira, demà comencem amb els pèsols, perquè el cap de setmana, el dissabte, vaig anar... Els he vist. I he parlat amb el productor. Aleshores, això només pot ser-hi amb el producte de proximitat. Per què? Perquè parles amb ell, aleshores ell t'explica com ho té. El producte de proximitat també és sostenible i saludable. I és producte de proximitat, producte i també tracte de proximitat. És un tracte humà. És un tracte molt tracte humà. Clar, i aquesta sostenibilitat que deies tu, Rosa, quina importància té a la vostra feina? Bueno, perquè la gent també li dona més importància. I abans la gent no... Cada vegada més es valora el producte de proximitat. Però què és primer, l'ou o la gallina? És a dir, és que el client s'amoïna per la sostenibilitat o és que el pagès transmet això en el majorista i després en el minorista? Home, i que al final la necessitat fa virtut, no? Tu, per exemple, necessites que sigui sostenible el teu... Bueno, és que jo penso que la sostenibilitat és inherent a la condició humana del pagès. Va dins del seu ADN. Un agricultor sempre està acostumat a treballar en condicions molt dures, que sigui condicions climàtiques, condicions de malúries, sequeres. Llavors, aquesta persona constantment ha de intentar buscar mètodes per ser eficient, per aconseguir sistemes de reg que estalviïn i siguin més sostenibles, per aconseguir que les plagues o les malúries no siguin tant. Doncs mira, ara, a dia d'avui, molts agricultors, quan cultiven les seves plantacions, perimetren els seus cultius amb franges de flors, que aquestes flors serveixen per atraure la fauna útil. I això per què? Doncs perquè com que avui en dia amb la sequera no tenim tanta floració, és una manera de que a tota la fauna útil serveixi per fecundar, diguéssim, els carbassons, millorar la productivitat. Tot això és sostenible perquè estàs estalviant, d'alguna manera no impactes al medi ambient i, a més, va en benefici de la producció. I dius, home, que potser és per la necessitat també, no? Sí que és per la consciència, que ets conscient, però jo crec que en la pagesia és que també és una necessitat sempre constant d'intentar ser eficient amb el que tens. Com veieu aquest relleu generacional entre paradistes? Com es veu i com el viviu vosaltres?
bé. Perquè això és que és un poquet que es va creant des de petits. O sigui, quan no sé, veus que els teus pares lluiten per una cosa i estan contents i estan d'això, doncs tu també vols involucrar-te, vols ajudar i no te'n dones compte i vas entrant en aquell món, i quan te'n dones compte ja hi ets. S'encomana. S'encomana, però com ho vius tu? A mi m'ha agradat des de sempre. Jo petita tenia vacances del col·le i puc venir a ajudar, mama, i bueno, el que puguis, va, i anava fent, i la universitat, després cap aquí. I ara una mica amb la meva filla passa igual. Jo en tinc dos, una no li agrada massa i l'altra sí. Sempre allò, no?, que parlàvem de que a casa, quan sopes, quan doncs, vas parlant, arriba, has vengut això que havies de vendre? Com t'ha anat el dia? I ja veus que, bueno, que li agrada. Que li agrada, que també poquet a poquet pues, se li va inculcant i que ho disfruta. Que és... I tu, com a àvia, quan t'imagines ara nets o netes que puguin... Sí? Sí, perquè jo també ho he viscut des de petita, després amb ells, i ara veus que també tenen aquella inquietud, doncs és molt bé. I aquest orgull el sents per tu mateixa o també mirant enrere, pensant en els pares? Pensant en els pares, també. Perquè, clar, amb ells també els hi va... Ara és més fàcil les coses, que no les havíem tingut abans. També per arribar fins al que ens van deixar, el llegat que ens van deixar, han lluitat molt. I llavors, clar... Què pensarien ells al veure tot això com ha canviat? Bueno, ha canviat però per bé. Sí, ha canviat per bé, perquè abans havien de fer un esforç que ara no és tot més fàcil. No més fàcil. Més nervis, ara és més nervis, però més fàcil de físic. Tot està més mecanitzat. Sí. O també està tot més digitalitzat. Vull dir, ara ordinadors, ara màquines per poder carregar, un camioner pot descarregar el camió en 10 minuts amb el traspaler, abans es feia tot a mà. Físicament, abans era molt més dur. Ara és molt més fàcil. Molt més fàcil. I a l'hora de comptabilitat i de finances també, vull dir, els programes de comptabilitat i això t'ajuda moltíssim. Tot era mà. Clar, el meu pare, quan va començar, que va començar descrivent a una parada a Mercabarna, tot era mà. I com t'equivoquessis de restar X, llavors et venies més enciams de lo normal, no? Ja aviam com ho explicaves, Encara és ara que ningú dels que estem aquí suma més ràpid que ell i té 86 anys, segur. Perquè ho feia tot a mà, tot anava... Però, aviam, tots els comptables d'aquella època. Sí. Era una cosa... En canvi, ara tu teclees i et diu els promitjos i et diu tot. Tens molta més informació. A l'instant. I a l'instant, al moment. Quins han estat els canvis que podríeu descriure del mercat en els últims anys? Potser la manera de vendre, també. L'horari el primer. Sí. L'horari el primer. I la manera. Abans treballàvem de nit Sí? i després va canviar l'horari i ara treballem. I per què va canviar l'horari? No, perquè havia reivindicat ja feia anys i al final es va aconseguir. Sí. I treballeu de dia. Sí. Això vol dir que treballeu d'un dia per un altre. Bueno, Però és que depèn, això perquè és- hi ha moltes botigues obertes a la tarda i és el que comentava el Lluís, que hi ha molta gent, en el nostre cas, per exemple, si collim al dematí i el primer viatge de carxofes és a les 11 o a les 12 hi ha gent que se t'espera per allò poder vendre-ho a la tarda. Llavors, amb el producte de proximitat no és d'un dia per l'altre, perquè és... Nosaltres tenim 2 furgonetes, els dilluns i els dijous, que surten 11:30, 12, surten cap al mercat per poder vendre el mateix dia. I després ve el camió normal a les 5 o les 6 de la tarda. Però sí que surten 2, o sigui, mentre nosaltres avui ara estem aquí, han sortit 2 furgonetes. I si ara féssim un viatge imaginari en el temps i ens decidéssim i observéssim el mercat, com creieu que estaria? Com us imagineu el mercat d'aquí 20 anys? Molt més mecanitzat tot. I més... i menys personal. Menys Personal, persones. perquè van els e-mails, tot el que és digital és menys personal. Aleshores, es fa molta cosa a nivell digital. Que és un mercat també que ja no s'ha de veure.
Perquè encara que hi hagi carxofes cada dia o enciams o el que sigui, al client també li agrada veure. Bueno, jo, en el cas meu, nosaltres, jo ho veig tot el que compro. Tothom ho vol veure. Però una tots. mica recollint el que deia la Mercè, que és veritat, que la gent ha de veure el producte, i recollint el que ell deia, de que el mercat és cada cop més digitalitzat i que molta gent, doncs, pel motiu que sigui, doncs, t'ho fa per WhatsApp o tal. Jo crec que cada cop més, i d'això ja està succeint ara i en un futur encara més, la necessitat d'empatitzar amb el client, la necessitat de crear el vincle de la confiança, és a dir, això tan humà, i és cada cop més, perquè de tal manera que si jo truco en el Lluís i li dic Lluís, avui tinc, què sé jo, carxofes, per buscar algun, ell ha de saber que la Sandra li està dient que té les carxofes que ell necessita, perquè jo ja sé ben bé el producte que ell vol. I aleshores ell també sap que jo no li puc fallar, si li estic dient això és realment perquè és així, perquè si li fallo un dia ja no... Llavors, aquestes coses, segurament perquè el que diu la senyora Mercè és cert, si no ho veus, com aconsegueixes aquell producte, no? Per WhatsApp, i si llavors em posen un lloro. Sí, però aleshores... tot això ha canviat. O sigui, jo me'n recordo les primeres vegades que jo vaig entrar a Mercabarna amb el meu pare, i un dia ell portava una navalla, i em deia, el primer que has de fer és provar el producte. I un dia me la vaig descuidar, i aquí Mercabarna era de matinada. Doncs vaig tenir que anar-la a buscar, perquè em va dir, escolta, tu com vas a comprar sense la navalla? Com penses comprar? I tu dius, ets jove, et feia una rasca que et mora, mig fosc. Clar, i ara, doncs clar, això ha canviat, no? Vull dir, ara, bueno, sí, és necessària, també la porto, per si encara, no et pensis que sí que la porto, però ha canviat, perquè la confiança i el que tu dius s'ha canviat, i la foto fa molt. Vull dir, jo puc rebre 7 o 8 fotos diferents d'escarxofa o de cirera o de pressa en un dia. Però també saps qui t'ho ofereix i, per tant, saps si et pot quadrar o no, perquè aquella persona... Això fa 30 anys enrere era impensable. Correcte. I ha crescut. Sí. I d'aquí 20 anys us imagineu que creixerà més? Jo crec que, a veure, el producte de proximitat jo crec que té futur. Sí que és cert que és complicat, però sempre hi ha gent que valora... Que el valora, en els mercats segur. Sí, jo crec que sí. Al mercat municipal segur. Seguríssim que el producte de proximitat té un espai. Hi ha una promoció. És l'avantatge, no?, que tenen, que al final ells transmeten al consumidor final tot el que nosaltres transmetem amb ells. És molt personal. I també penso que a la restauració també molt. O sigui, a Catalunya és la comunitat autònoma que té més estrelles Michelin. Correcte. I la cadena dels Slow Food. Aleshores, aquestes estrelles Michelin busquen molt el producte de proximitat. Vull dir, ara en aquests moments, els pesos del Maresme de llàgrima, vull dir, tiren un món. Vull dir, inclús s'envien a Madrid, s'envien allà dalt. A Europa, a diferents llocs d'Europa, també, països d'Europa amb restauració. Aleshores, clar, això té un espai, perquè té una qualitat, perquè té un sabor. Avui hem conegut històries de mercat, històries de proximitat, històries de famílies, de generacions. Hem vist com elles han treballat perquè nosaltres a casa puguem tenir aquests productes de proximitat. Recordeu que des de casa és com ho podem garantir. Moltes gràcies per ser-hi.